Avui, 8 de juny de 2004, l'història es repeteix. Per primera vegada en més d'un segle, Venus torna a transitar per davant del disc solar. Descobriu de la mà d'aquests alumnes i del seu professor les meravelles d'aquest esdeveniment i de com aquest trànsit va servir en el passat de referent per a trobar el lloc que ocupa la nostra Terra al sistema solar. El que heu de saber és que el que observareu avui no s'ha vist des de 1882. És a dir, no hi ha ningú viu que ho hagi vist. I no ho podran tornar a veure fins d'aquí 112 anys. Per tant, haurem d'esperar molt. Bé, la primera imatge ens mostra l'alineació dels planetes a partir del Sol. Aniria així. Com podeu comprovar, hi ha Mercuri i Venus que estan més a prop de del Sol que la Terra. Bé, un trànsit és quan Mercuri o Venus passen entre la Terra i el Sol i tapen un trosset del Sol. I per tant nosaltres veiem com una taca negra en el Sol, perquè lleven un pot de llum en el Sol. Què és el que passa? Que puguem veure la de Venus passa molt poques vegades, perquè no se troben en el mateix pla, sinó que, com veus aquí, a vegades se troba més amunt, més avall, i clar, no tenim el Sol recte i això més amunt, i no mos el tapa. I que estigui justament tapant el Sol passa molt poques vegades, i per això no ho tornaríem a veure fins d'aquí 112 anys. Com ja han dit, passa en parelles de 8 anys. I cada parella de 8 anys transcorre llavors 105 anys o 112 anys. O 121 anys, perdó. I això, per això se veu molt poques vegades i segurament no ho tornarem a veure. De Venus o no? Ah, sí, en negro! La por ahí, que sí, que en serio, te lo juro. Sí. Ai, és veritat! Ha vist un punt negre! Aquesta taqueta... És per aquí, per l'entrada del Sol, i a la 1:30 sortirà. Clar, com que Venus... Sí, que són molt petitons comparat amb altres coses. I que, no sé, que hi ha molt curiós per descobrir. I he vist que la Terra és molt petita en comparació amb el Sol. Sí, veuràs Venus passar per davant del Sol i el moviment que fa la trajectòria. Està molt bé això i aprendre el millor que se pot fer a la vida. Que no sabía qué pasa cada tantos años y que me ha gustado verlo y que hay que verlo porque solo lo ves una vez en la vida. Això de mirar en el Sol i veure un planeta no ho havia vist mai. Sabía que podía pasar esto, pero no sabía cuánto duraba ni tampoco a qué hora se podía ver y esto, y ahora pues está guay. Pues que només se pugui veure d'aquí un determinat temps i que no poden tornar a veure, a no ser que mos ni com a Japó, digui, un parell d'anys. Me parece bien, porque así no solo puede ver unas personas, se puede saber más, supongo, de Venus también, y la distancia, como ya has dicho, en la que estamos alejados, y así pues podemos aprender más. Bé, la veritat és que la preparació tampoc no ha estat molt complicada, perquè el que és en Àngel, el professor, mos ha guiat molt
I bé, avui hem hagut d'aixecar un poc més de matí lo normal, que crec que ha estat l'únic que ens ha sabut un poc de greu, però bé, en certa manera res. També que el dia no ha estat exactament molt bo per la primera transició, però bé, en definitiva ha estat bastant bé la preparació i m'està preparant, m'ha estat cercant molta informació durant tots els dies d'antes del trànsit, per estar un poc més informats sobre les dates i totes aquestes coses, i per el que ens podia ajudar el trànsit. També estan participant en un concurs sobre realment qui aconsegueix aproximar-se millor a lo que és la distància entre el sol i la terra mitjançant el trànsit, i bé, en definitiva, està bé de tot. A la preparació de l'observació han destacat sobretot els aspectes històrics. El trànsit de Venus ha servit per determinar la distància Terra-Sol, com va proposar per primera vegada Sir Edmund Halley, malgrat ell no el va poder fer perquè quan se va produir el següent trànsit de Venus ja era mort. Era emocionant pels alumnes poder observar un fenomen que cap persona viva fins ara havia pogut observar. La reacció dels alumnes ha estat molt variada, però valdria la pena destacar la sorpresa que s'enduen de veure la diferència de grandàries que hi ha entre Venus i el Sol, tot i pensar que el tamany de Venus és aproximadament el mateix que el de la nostra Terra. En general ha estat una experiència positiva i la tornarien a repetir si en el futur es dona un altre fenomen astronòmic important. Per això estem agraïts a Sir Edmund Halley, que va ser el primer que va tenir la idea de calcular la distància Terra-Sol a partir del trànsit de Venus. Resulta sorprenent pensar que la descoberta de la unitat astronòmica tingui les seves arrels en el trànsit del planeta Venus. Però així funciona la ciència. Les idees innovadores i originals són peces clau per al seu progrés. Ningú sap si mai cap d'aquests alumnes tornarà a expandir les fronteres de la ciència. D'allò que no hi ha dubte, però, és que de curiositat no els en falta.